lloc? Jo, bueno, el vaig conèixer en una revista fa molts anys, quan devia tenir jo 10 o 12 anys, una revista de jocs d'enginy i tal, i després fa el 92, 93, me'n van regalar un de tauler. I a partir d'aquí m'hi vaig començar a aficionar, bueno, sempre m'havia interessat qualsevol cosa que tingués a veure amb l'Àfrica, i bueno, doncs, a poc m'hi vaig anar ficant, i bueno, en un congrés vaig conèixer amb una gent que organitzaven tornejos a Londres, són la Ware Society, i bueno, doncs, em van inspirar i vam començar també a muntar tornejos aquí, i bueno, una miqueta O és sigui que això. tenim campionats Sí, de voler a Catalunya, exacte. a Barcelona concretament, Sí. que són anuals. Sí, aquest any s'ha fet ja el setè, em sembla, recordar, setè o vuitè, ara mateix no et sé dir el Ah, número. Déu-n'hi-do, Sí. té 7 anyets ja, molt Sí, bé. a més és un joc que, com deia el Víctor, a l'Àfrica es juga moltes vegades Al la carrer, canalla no?, que al deies, terra, al fan terra. foradets de terra, quatre, les pedretes, i es posen a jugar. És un joc perfecte per jugar a les platges o al camp, no necessites res més que collir Unes unes quantes pedres, pedres ja. i fer els 6 forats per jugador. I una cosa maca també d'aquest joc, trobo, és que així com deia el Víctor, no?, els escacs o l'hotel, o molts d'aquests jocs són dos bàndols, blanques i negres, les teves i les meves, no?, i sempre és un enfrontament, una lluita entre com dos exèrcits, diguem-ne. En aquest cas, és un joc típicament rural, que el que són dos pagesos que s'estan disputant, diguem-ne, unes llavors, uns camps a conreuar, no? Que també explica molt bé, no?, això que hem dit moltes vegades dels jocs, no?, que cada joc d'alguna manera representa i significa la cultura, les costums, el clima, l'entorn d'un país i d'una gent que són els que juguen, no? Tota aquesta mostra és teva, Víctor? Sí. Tu també en col·lecciones? Sí, La seva és sí, pitjor perquè ocupa molt més lloc que el meu, eh? La seva és sí. pitjor, Tu eh? són les El baldufes. meu és més Déu-n'hi-do. discretet, eh? Sí, bé, aquesta és més senzilla, aquesta que tenim aquí és més petitona, però Precisament. Déu-n'hi-do, aquesta és immensa. Sí, bueno, aquests són representacions, Són diguem-ne. representacions, no? Això no serveix per jugar, No, diguem, no, eh? És no, una això és figura. simplement decoració, I quina... Per què, de què, en què es diferencien? Uf. A veure, per exemple, mira, Uf. Aquest és aquest tauler preciós, per és favor. d'Indonèsia, per exemple. Aquí normalment, en comptes de jugar amb llavors, això són llavors, eh? Sí. Semblen bales o coses No, així, no, però són són llavors. llavors. De què? Una planta que aquí a Europa no No existeix, o existeix, home, sigui, que és sí. el Pinia bonduc, però... Oh, és soroll i tot, és preciós. Sí, Soroll és això molt és una bonic, cosa eh? molt maca. El soroll, eh? Quan vas... El soroll que va fent les llavors quan les deixes i tal és molt I aquí agradable, veig i que el no fan tacte. servir llavors. Què Exacte, fan fan servir servir? cauris. Aquest, per exemple, doncs, bueno, això és d'Indonèsia, i les regles doncs, serien una miqueta com el que he dit abans, de que es comença, bueno, en aquest cas n'he tirat moltes, però bé, aquí juguem 5 llavors per forat, bueno, 5 cauris, i en aquest cas el que es va fent és, com s'acaba, es continua. I en el dipòsit del meu costat n'hi deixo, i en el del costat contrari no n'hi No. deixo. Si fixes, veus el moviment? S'hi sembla, però la resta de regles són Són diferents. absolutament diferents. Aquest també ha arribat a casa nostra? Aquest, gairebé gens. Aquest, bueno, hi ha un joc molt semblant, aquest es diu Chong Lak, a Indonèsia, un joc molt semblant de Filipines, que es diu Sunca, Què és seria aquest? com aquest. Aquest en realitat no és filipí, però bueno, me'l vaig fer semblant a un de filipí, que es juga amb les mateixes regles, hi ha un parell de forats més, però les regles són les mateixes, i entre els filipins que viuen aquí i juguen. Els filipins, i aquest? Això no, això simplement és per veure que... En qualsevol cosa. Aquest me'l va fer una amiga, allò, com un regal. És el dels ous? No, és de de tronc pomes. de pomes. Ah, és de pomes! Sí, Encara és més perquè un original. dels ous, un dels ous és massa petit. Clar. És això que trobem a les caixes de fruita. Exacte. Oh, i A he fet vegades a les un... escoles has fet amb oueres d'aquestes que es pleguen, d'aquest mateix material de paper. Els nens es fan a l'escola el joc de l'oueré, que a més li han portàtil, però es pot plegar, se'n Aquest és poden endur la fantàstic, motxilla, però és aquest és material preciós. reciclat. Totalment, Molt totalment. bé. I aquell d'allà, aquell és professional? Quin, aquest? Bueno, Sí, no, no, aquest. Aquest ve Un del sud de estuig. l'Índia, de Tamil Nadu. Quina preciositat, eh? Aquest és... No, aquest li falta el Sí, dipòsit aquest. això, a veure, per exemple, en aquest l'hem vist que hem deixat les llavors quan les hem collides. Sí. Això depèn. Antiga i Barbuda, per exemple, juguen i les deixen aquí. Per aquí sota n'hi ha un que és de... Aquí en tens més de molt macos, eh? Sí, que és per jugar al mateix joc i és de Costa d'Ivori, que no els fan servir. O sigui, les llavors collides les guarden a la mà o les guarden aquí a part. I aquest seria el cas. Les llavors collides les deixen a part i ja està. No, no ho aprofiten.
producte, no, no ho fan servir. En aquest és imprescindible perquè sí que hi anem deixant quan passem. Déu-n'hi-do, és fantàstic. El que més m'agrada de tot el que m'has explicat és que d'aquí a poc ho veurem o que ja ho veiem als patis de les escoles, perquè això vol dir, si anem incorporant els jocs com dèiem el primer dia, quan vam parlar del parxís, que sembla que sigui un joc de tota la vida d'aquí, però te n'entires que no, que això va arribar fa uns anys i que ara sembla que sigui un joc propi. Pues qui ens diu que d'aquí 50 anys, 100 anys, a la Gualé ens semblarà als nostres fills i on ets, que és un joc de casa, i llavors els explicarem, ui, no, pues mira, això va arribar a Catalunya. Sí, exacte. Vam fer un programa que explicava. Molt bé, estic encantada, Imma, moltíssimes gràcies, Víctor, també. Ara ja conec a la Gualé. Ara podrem jugar. Molt bé, moltes gràcies. Fins d'aquí uns dies. Fins d'aquí uns dies. Gràcies.